Hola, avui us parlaré del 8è Premi Crims de Tinta, Temps de rates, de Marc Moreno. Un traficant ha de desaparèixer perquè el busquen i té una motxilla plena de cocaïna que no pot endur-se ni deixar-la al pis. La solució que se li acudeix és trucar a la porta del veí i deixar-la a un noi de 19 anys dient que no la toqui ni miri el que hi ha dins perquè tornarà a recollir-la. No sap quan, tarda molt, així que començarà una espiral de fets que no ens deixarà respir. La motxilla té un protagonisme molt marcat, la seguirem durant tot el llibre i ens tindrà tan enganxats com els mateixos personatges. Una motxilla que arrossega molt més que el que porta dins. Un noi, l'Eloi, que no esperava que el futur se li compliqués tant ni tan ràpidament. Un problema, una temptació i massa coses en contra per tan poca experiència. L'autor coneix bé l'entorn en què es mouen i això fa que ens retrati els personatges de manera fantàstica. Diàlegs perfectes, la seva manera de parlar, de fer, tot amanit amb alguns tocs d'humor per suavitzar. Aquesta perícia a l'hora d'emplaçar-nos al barri de la Verneda de Barcelona i envoltar-nos de l'hàbitat que encercla i empresona els protagonistes ens deixa fer una idea molt exacta de la situació personal de cadascú i de les poques sortides que tenen. Els nois ens faran patir de valent. Els veurem llançar-se en caiguda lliure un cop i un altre, quan sembla que posin seny, tornen a espatllar-ho per culpa del que els envolta, per addiccions, per amor, per odi, però no podem ni volem perdre l'esperança de que se'n surtin i això farà que accelerem la lectura seguint a l'Eloi, amb qui empatitzarem des del primer moment, i els seus companys fins al final. El llibre no ens deixarà indiferents, ens provoca sentiments diversos en cada escena. És una novel·la molt negra que amb l'excusa d'un fet puntual ens mostra situacions molt reals i molt cruels i en tot moment es farà creïble. La història d'un noi que potser hauria pogut aspirar a un futur diferent si un matí no hagués obert la porta a un traficant. Temps de rates, de Marc Moreno, un premi molt merescut. Bona nit.